la cuina, les verdures, els vegetals, és un món inacabable. I, en canvi, moltes vegades ens pensem que bullint unes verdures i posant-li un raig d'oli ja n'hi ha prou. Quan més vegetals mengem, millor. Hem de procurar tenir una gran varietat de vegetals en la nostra alimentació, diferents tipus de verdures, farà que tinguem un bon estat de salut en general, però sobretot pel nostre cervell i més bona memòria. Hem d'aprendre a menjar les verdures una mica més cruetes. Els hi hem de donar alegria, vida i ser feliços amb aquest món vegetal tan fantàstic.